Avui anem de novel·la negra, amb Petros Markaris, Premi Pepe Carballo d'aquest any, amb Sebastià Bannasa i Teresa Solana, dos autors emergents de casa nostra. I farem d'espies en un parc de bombers. Benvinguts a Via Llibre. Seqüència 1. Laboratori. Interior tarda. No hi ha ningú. Entra el vent per una porta que s'obre. Se sent una ambulància i el brugit de la ciutat. Pedrolo arriba. Encén el llum, que tremola per la gran tempesta que està a punt d'explotar. Durant uns quants dies, Barcelona es transforma en Chicago o en Los Angeles, una d'aquelles ciutats on les dones fatals i els criminals es mouen amb impunitat. Literàriament parlant, és clar. El Paco Camarasa, un dels artífexs d'aquest festival especialitzat en gènere negre, ens parla de crims, de llibres i de sang. Becenegre és un punt de trobada entre l'autor i el lector. Són els dos mecanismes impensables, indispensables, i que passi el que passi amb el format i aquestes coses, seran bàsics pel futur de la creació en literatura. Becenegre continuarà sent. Per una banda, recuperarem passat, en aquest cas Sherlock Holmes i l'homenatge a Gimlet. Parlarem del present, són les novel·les que segur llegirem en el 2012, per exemple tenim el Carlos Tanón i No llames a casa, que serà una de les novel·les importants del 2012, i juguem amb el futur. Sempre tindrem clubs de lectura juvenil i tornem a tindre coses més, inclús per al públic més infantil de 8 anys. Vull dir, és que n'hi haurà 15 biblioteques que jugaran a buscar un llibre perdut d'acord amb els llibres de l'inspector Cito que ha creat Toni Turbe. Uns que tindran el seu lloc a Becenegre són els autors catalans. Una nova generació de veus se sumen als veterans i revitalitzen una manera de fer pròpia. La col·lecció Crims.cat es vol fer un lloc als prestatges dels amants de la literatura de gènere amb autors de casa. Dels 6 títols previstos a l'any, 4 seran catalans i 2 traduccions inèdites. Està concebuda des del primer moment com un projecte cultural. Això significa que, al revés, quan es planteja fer-la, no pensa solament en la construcció del seu propi catàleg, sinó que creu la necessitat d'involucrar a tota la gent que forma part del món negre. Llibreters, per suposat, però a més bibliotecaris, crítics, periodistes, professors universitaris. Realment hem creat una web, crims.cat, on volem reflexar tot el que està passant dins del món negre. És a dir, totes les publicacions, totes les activitats, tots els articles que surten no solament des de crims.cat, sinó des de fora de crims.cat, és a dir, tot el que està fent o s'està fent en aquest país. Ja es va intentar una vegada. Manuel de Pedrolo va estar durant uns quants anys al capdavant de la col·lecció La cua de palla, que va descobrir en català alguns dels clàssics indispensables de la novel·la negra. Pedrolo va apostar per donar veu a autors catalans, però potser no era el moment. Pedrolo s'avança una mica als temps, s'avança 10 anys de la producció, diguem, de la producció de gènere negre en abundància tant a Catalunya com a Espanya,
i el que provoca és que d'alguna manera els lectors no segueixen el mateix ritme de producció que va traient Edicions 62. Això i una mica la crisi de l'Enciclopèdia Catalana provoca la primera mort de la cua de palla. Per tant, el que fa Pedrolo és oferir al lector català una mica tot clàssics de la novel·la negra i de la novel·la policíaca i, sobretot, publicacions actuals que s'estan fent en aquest moment. De la seva empremta i de les etapes posteriors d'aquesta col·lecció mítica n'han seguit el rastre Jordi Canal i Àlex Martín, que han fet un retrat en groc i negre d'aquesta història. L'aparició de la cua de palla va ser un revulsiu al panorama literari català de començaments dels 60. Pensem que a partir del 62 s'acaba la prohibició de traduir llibres al català i van sortir multitud d'editorials que van començar a traduir literatura pràcticament d'arreu del món. I Edicions 62, de fet, la primera col·lecció literària que va publicar va ser La cua de palla, una col·lecció, la primera col·lecció de novel·la negra i policíaca en català. No crec que sigui una col·lecció mitificada o excessivament mitificada. Crec que realment és, pel tipus de país que tenim, pel tipus de món editorial que tenim, crec que és una col·lecció que és quasi bé un luxe per aquest país. Protagonistes de l'edició d'enguany del BC Negre és Petros Markaris, amb 7 novel·les publicades al nostre país sobre el comissari Costas Garitos i una més a la butxaca, se li concedeix el premi Pepe Carballo per la seva carrera. Let me tell you first of all that I am very proud. Estic molt orgullós, molt honorat i sóc molt feliç pel premi Pepe Carballo. I have been awarded with the Pepe Carballo Prize. It's a special. Per mi és un honor molt especial tenir aquest premi. Not only because I received the award, but Montalbán significa moltíssim per mi. He après moltes coses de Montalbán. Sobretot, a introduir la política en les novel·les de detectius. Markaris ha volgut que el seu personatge visqui enganxat a la realitat. A la seva darrera obra s'ha d'enfrontar a la Grècia del rescat, de les retallades i les manifestacions, a un assassí que es dedica a decapitar banquers. I decided to decapitate some bankers. Vaig decidir decapitar els banquers. En primer lloc, perquè mai no han estat les meves persones favorites. I en segon lloc, perquè intentava dir que algú ha de pagar pel desastre en què vivim. Somebody has to pay for the disaster we are living in. And bankers, i des del 2006, els banquers són els culpables del desastre actual. The main guilty people who created practically this disastrous situation. And I know that people. Jo, voluntàriament, he volgut que els lectors s'identifiquessin amb l'assassí. I'm sure they sympathize. I wanted them to sympathize. Continuen aquí. No els pots matar tots. Aquest és el problema. Vivim en un món on el que era dalt ara és a baix. I això és perquè estem passant una crisi realment profunda. Fins ara vivíem en un món de consensos i hem viscut així durant dècades. Però aquests consensos s'han trencat completament. I fins que no trobem un nou equilibri, aquests trastorns continuaran sent molt forts. Petros Markaris també ha estat guionista de cinema i va col·laborar amb Theo Angelopoulos, mort fa uns quants dies atropellat per un policia. El director estava treballant en una pel·lícula sobre la crisi a Grècia. El que jo he après de la crisi és que Grècia està passant actualment per una tragèdia que s'hauria d'escenificar
al Teatre de Epidaure. El problema és que s'està escenificant en dos parvularis. Un és el Parlament grec i l'altre és l'Eurozona. Si l'euro explota a les mans dels alemanys per tercera vegada, no hi haurà cap més oportunitat. Perquè, com diem a Grècia, la tercera vegada és verinosa i no pots tornar enrere. Tindrem el luxe de veure i conèixer a Petros Markaris el proper 9 de febrer, quan vingui a recollir el Pepe Carballo a la BC Negra. Avui, però, parlem amb dos habituals de la novel·la negra catalana que també seran allà. Concretament, Sebastià Benàsser parlarà a la taula rodona de personatges poc habituals i Teresa Solana a la de Crims en la bona societat. Avui ens posen en context a partir dels dos llibres que acaben de treure: La mar no sempre tapa, Premi de Narrativa Vila de Lloseta 2011, i L'hora zen, novel·la negra, comèdia i novel·la de costums. Aquest boom que hi ha hagut de la novel·la negra a Europa, sobretot, ha fet que es comencés a mirar la novel·la negra amb uns altres ulls, eh? I no només com una novel·la, doncs, fàcil o entretinguda, sinó que ara la novel·la negra té altres aspiracions. Sí, jo crec que la novel·la negra, que passa és que la novel·la negra a Catalunya, que es pot dir que està en un moment extraordinari, no? I que són tan dignes com els americans, i sobretot molt més dignes que els nòrdics. I a més, aquest segon boom, jo crec que és un segon boom, hauríem de contextualitzar una mica i pensar que en els anys 90, amb la negra, sí que va haver-hi un primer boom, on els escriptors per primera vegada es guanyaven la vida escrivint llibres en negres, i ara sí que en aquest segon boom ha passat una cosa molt curiosa, que és que la novel·la negra també ha sortit de la ciutat, no? I també s'ha convertit en novel·la negra rural, novel·la negra de molts tipus, no? De tota manera, jo continuo pensant que, malgrat que en els darrers anys les coses han canviat una mica, hi continua havent un cert prejudici per part de la crítica envers la novel·la negra, i sobretot envers la novel·la negra que es fa aquí. Sembla que els escriptors en català han de ser els més guapos, els més alts, els més forts i els que ens matinem més, com diria el Guardiola. I a més hem d'escriure millor que els altres. I qualsevol escriptor de qualsevol altra llengua simplement ha de tenir la sort que l'hagin traduït al català, no? I si fas novel·la negra de gènere, i suposo que en el teu cas, si a més ets dona i és com una mica estàs com sola, no? També, sí, en aquest món, a vegades. Jo crec que el fet de ser dona, tot i que queda molt lleig això de queixar-se, eh? però sí que d'alguna manera t'enfrontes a la doble discriminació. Per una banda fas novel·la negra, i d'altra banda el fet de ser dona, i el fet de que et pengen l'etiqueta, doncs, bueno, les dones fan novel·letes, no? Que els autors catalans estan a l'altura dels europeus és evident. I tant en un cas com en l'altre, és interessant veure com ha evolucionat el gènere en si. Com és el detectiu d'ara? Com han canviat els espais? Benàsser i Solana ens ho expliquen. Jo crec que tu has aconseguit fer una cosa diferent, creant uns personatges molt curiosos, com són els teus bessons, no? És la reinvenció del detectiu i és una reinvenció del gènere, no? A veure, és que aquesta figura del detectiu que investiga assassinats és una figura de ficció, és una figura que no existeix en absolut a la vida real. En el meu cas, jo he fugit totalment del personatge solitari, doncs, que va rere les faldilles, que té un passat traumàtic. I clar, em va molt bé posar no a dos experts en el tema, sinó justament a dos que no saben res, però que s'han de veure obligats, no?, a investigar. Jo, el fet de tenir un periodista, el que em permet és que a Mallorca es pot moure per tots els ambients, no?, i aleshores es pot moure des dels baixos fons, perquè té uns antecedents familiars, diguem-ne, que li permeten moure-s'hi amb facilitat, i passar per allò que jo considero que són les restes del que tal volta algun dia va ser el paradís. I en el teu cas, tu t'identifiques amb el periodista, que és el personatge de les teves novel·les? Vull dir, ets tu? No. Tu que ets periodista, a més, de professió? No, ja ho he dit, és una mescla de periodistes que he conegut. Evidentment, jo crec que m'agradaria arribar a ser el periodista que resol el cas de qualsevol cosa d'aquestes, però això ja saps que és impossible. Jo, en canvi, m'identifico bastant amb els meus personatges. És a dir, jo em sento una mica, doncs, dividida entre el Borja i l'Eduard. Jo reconec que tinc coses de l'Eduard, moltes,
però també en tinc algunes del Borja, eh? Vull dir que... Jo crec que una cosa curiosa de les teves novel·les és que has traçat un espai que apareix molt poc a dins les novel·les negres barcelonines, que és el de la part alta, no? I el de Gràcia. A més, Gràcia, com a barri, té també bastantes coses per jugar. Però, sí, clar, perquè... has defugit del Raval, perquè ens entenguem, no? Jo crec que el Raval ja ha estat molt ben descrit. En canvi, el món, jo crec, de les classes altes o d'aquestes classes més populars, com pot ser el barri de Gràcia, no sóc l'única, eh? Perquè, per exemple, el Pau Vidal també Pau. Té un detectiu sí, que és graciec. Però és un món que m'interessa retratar com a contrast, no? D'aquestes moltes Barcelones que hi ha dins de la mateixa ciutat i fins i tot les diferents sensibilitats. Jo faig una mica el mateix, no em plantejo, vaig escriure una novel·la negra. Escrius i acaba sortint com surt. El que passa és que quan faig novel·la negra sí que intento jugar amb el propi gènere, introduint altres gèneres a dintre, introduint o un punt d'humor, o un punt de, fins i tot de crítica literària a vegades, no? O de metaliteratura per de dins, i els personatges secundaris, que són el que per mi és la gran troballa de les novel·les negres, és que jugues molt amb els secundaris que fan avançar l'acció d'alguna manera. No pots arribar a un d'això si no trobes un personatge que et permet criticar. Jo tinc dos o tres que m'agraden molt, que em diverteixo molt. Un és el professor Pere Cardell, que és un professor, o que respon a un professor real de la universitat i que em permet criticar Bolonya. És un professor de la Universitat de les Illes Balears que sempre escriu els seus mails i signa professor analògic en extinció. Està bé que els gèneres evolucionin. Això demostra que són vius i que tenen bona salut. De totes maneres, no oblidem els orígens. Solana i Benàger ens comenten les seves referències. Això és una edició en quatre volums de les obres completes de Sherlock Holmes. N'he portat només un, i l'he portat perquè és una reedició de les traduccions que va fer l'editorial Molino en els anys 40 de l'obra de Conan Doyle. En una època en què és en castellà, és una traducció al castellà, i es va publicar en una època en què no es podien publicar aquí traduccions en català. Per tant, doncs, m'ha fet gràcia portar-ho. Jo he portat una novel·la negra, de negres sobre negres, de la segona època de la cua de palla, però que jo crec que és un molt bon llibre per entrar en el món de la novel·la negra americana, afroamericana, no? per entendre'ns i ser més políticament correctes. He portat un autor italià que a mi m'agrada molt, que és el Gianrico Carofiglio. És un escriptor molt compromès en la lluita, doncs, contra la corrupció, contra la maldat en general, podríem dir, eh? I el trobo molt, molt interessant. Jo he tirat cap a casa, i per mi l'Agustí Vehí és el gran escriptor de novel·la negra en català avui en dia, i a més és molt divertit. I juga molt amb l'humor i amb la història. Hi ha un boom de novel·la negra amb història dintre. Per exemple, l'última novel·la de l'Andreu Martín, Cabaret Pompeia, per exemple. I és curiós. I, no sé, hem de tirar també cap als de casa, no? Així tenim tot compensat. Exacte. Mirem cap a casa, però sense perdre mai de vista el panorama internacional. Una mostra, la BC Negra, un exemple d'intercanvi i de fusió. Fem una roda de reconeixement dels sospitosos habituals del BC Negra d'aquest any que presentaran els seus últims cossos del delicte. El primer, Don Winslow. El seu crim, presentar un expert en la matança sense armes cobdiciat per la CIA. Segon sospitós, Maurizio De Giovanni, acusat de veure els morts i de sentir les seves últimes paraules. El tercer, Carlos Zanon, detingut perquè espia els clients dels prostíbuls i els extorsiona a canvi de guardar silenci. Quart sospitós, Jeffrey Dibber, buscat per posar en circulació un psicòpata conegut com el rellotger. En cinquè lloc, David Peace, criminal perillós. Va començar a matar el 1977 i no va parar fins al 1983. I en darrer lloc, una banda criminal, Anders Roslund i Borg Hellström, presumptes introductors de les màfies de l'est de Suècia. En un programa dedicat a la novel·la negra, Via Llibre ha volgut debutar en el món de l'espionatge i tafanejar dins del parc de bombers de l'Hospitalet de Llobregat per saber quines són les lectures dels seus habitants. El nostre infiltrat, el Manel Rodríguez, ens conduirà pels racons més amagats d'aquestes instal·lacions.
aquesta és la taquilla de l'Ignasi Martín, que està avui de guàrdia també, i aquest és un clàssic i, com veureu, es dediqué a la literatura més clàssica espanyola. Miguel de Cervantes, novel·les ejemplares i el Benito Pérez Galdós. El Jordi López és un sentimental i li agrada moltíssim el Quim Monzó. El Murgades, el Murgui per nosaltres, que ja és un clàssic també, li agrada més llegir una mica barreja de tot. També té novel·la sud-americana i és un aficionat del Ferran Torrent. Aquí, a les guixetes de la cuina, també aprofitem per guardar llibres. Aquests concretament són meus. I concretament guardo un del Melville, que també és un escriptor que m'agrada molt. I quan el vaig descobrir a Moby Dick, doncs el vaig anar seguint i m'encanta. I també tinc un parell del Paul Auster. Aquí, en el menjador, el moble de la tele, guardo aquests. Un del Don Winslow, que és un autor americà de cine negre que últimament parla molt del narcotràfic i m'ha agradat bastant. L'he descobert ara fa poc i m'agrada bastant. I després un clàssic, La pell freda, que em va entusiasmar, del Sánchez Piñol. Aquí també guardo uns quants llibres, que són, bueno, m'agraden bastant. El Sergi Pàmies, sóc un seguidor d'ell, i sobretot periodísticament, però els seus llibres també m'encanten. M'agrada molt. Després aquest, el Vigilant al Camp de Sègol, m'ha marcat molt aquest llibre i va ser un dels primers que vaig llegir. I, de fet, sóc un lector quasi per aquest llibre. M'agrada molt, també. I aquest, bueno, aquest, el Cormac McCarthy, La carretera, és un dels llibres de capçalera. Precisament tinc un amic, l'Ignasi, que li vaig fer llegir i ell, te'n recordes? Sí, sí. Té una edició diferent, aquesta. Sí? A veure. Sí. El vaig mig convèncer perquè no n'estava molt segur. Com és que em vas recomanar La carretera? Molt bé. Pues mira, ho entendràs perfectament perquè estàs a punt de ser pare una altra vegada. I mira, casualment vaig llegir que el Cormac McCarthy s'havia casat 3 vegades i amb l'última dona va tenir un fill. I ell ja era gran. I llavors no deixa de ser el relat de la superprotecció d'un pare amb el seu fill, la preocupació total del pare per salvar el fill i per protegir-lo. No, sí, a mi com a... Jo crec que si ets pare, realment et sents molt identificat en el llibre. La carretera em va sorprendre molt el fet de que en qualsevol barri de qualsevol país desenvolupat un pare es pot sentir també en un moment donat amb els mateixos sentiments no que el protagonista del llibre. I el teu fill pot estar en una situació, en un paisatge inhòspit i en perill, sí. En un país amb guerra o un barri... Sí, sí, i és molt curiós perquè com pot aflorar la tendresa amb un paisatge realment apocalíptic, sí, sí. Sí, sí. Com és el de La carretera. Sí, sí. Abans la gent llegia més. La gent llegia més abans, però si no anaven ni a escola, si als 8 anys es posaven a treballar, si ara estan fins als 16 anys a l'escola, alguna cosa hi faran, estem millor que mai. Si voleu recuperar entrevistes com aquesta, seccions com les converses o les llibreries, o programes sencers del Dia Llibre, podeu fer-ho al nostre web, tv3.cat/diallibre. També podeu trobar la referència dels llibres apareguts a cada capítol a la sinopsi corresponent. I si voleu estar al dia de tot el que estem preparant i deixar-nos els vostres comentaris, seguiu-nos al Twitter i al Facebook del programa. Oh, cuánto le he echado de menos, Holmes. De veras, yo apenas he notado su ausencia. Aquest any se celebra el 125è aniversari de Sherlock Holmes. Al BC Negre també se n'han fet ressò i li dediquen part de la programació. Amb una sèrie produïda per la BBC i una nova aproximació cinematogràfica al personatge, es demostra que és més viu que mai.
i que no només es poden fer adaptacions fidels de les seves aventures, sinó que pot servir d'inspiració per crear-ne de noves. Nosaltres us recomanem que aneu a la font original i us acosteu a Baker Street amb les novel·les de Conan Doyle. ¿A qué nos enfrentamos? A la mente criminal más formidable de Europa. El profesor James Moriarty. Quedem-nos amb una idea. La novel·la negra catalana cada vegada agafa més embranzida i cada vegada hi ha més iniciatives per potenciar-la. De mica en mica, anem construint un lloc fet a mida dins el panorama internacional on encaixem a la perfecció. Si voleu comprovar-ho, visiteu la BC Negra a partir del 2 de febrer. Fins la setmana que ve i bona lectura.